Hola, sóc Josep Maria Llort i avui us explicaré la codominància i l'herència intermèdia. En aquesta classe ens ajudaran els animals que han produït aquesta llet. Aquí tenim un ramat Shorthorn, una raça de bous i vaques. Veiem que, pel que fa al pelatge, hi ha tres tipus d'animals. Molts tenen color vermell, encara que els profans en la matèria potser en dirien marrons. D'altres són blancs. Però també hi ha animals ruans, amb un color marró descolorit, com de manta vella. Com s'explica que en una mateixa raça hi hagi tres tipus de pelatge diferents? Les cèl·lules diploides de bous i vaques tenen 30 parelles de cromosomes. En els cromosomes 5 hi ha un gen fonamental per al color del pèl. En la població hi ha 2 al·lels o varietats d'aquest gen, que es diferencien per uns pocs nucleòtids. L'al·lel anomenat R majúscula produeix color vermell. Per tant, els bous i vaques amb els 2 al·lels R majúscula en els seus cromosomes 5 tindran pèls vermells. L'al·lel R minúscula produeix color blanc. Els al·lels R majúscula i R minúscula són codominants. Això vol dir que els animals amb els 2 al·lels, majúscula i minúscula, tindran pèls vermells i pèls blancs. Dominen els dos. La distribució irregular de pèls vermells i blancs els dona l'aspecte de manta vella, roà. Per entendre-ho millor, utilitzarem el programa El joc dels gens. El joc dels gens és un micromón en el qual podem treballar molts tipus de problemes. Nosaltres obrirem un problema de genotips. Triarem el problema unes vaques no tan boges. El programa ens informa que és un problema de codominància amb toros. Clicarem el botó d'acord. L'enunciat del problema ens dona la informació que ja coneixem. Els tres tipus de pelatge, els 2 al·lels i la relació entre ells. Per entendre millor com s'expressa aquest gen, clicarem la icona de manipulació genètica. La finestra ens mostra el genotip, el conjunt de gens per a aquest caràcter d'un animal. Podem observar els cromosomes sexuals que determinen el sexe i els 2 cromosomes 5. La ratlleta vermella indica el locus on hi ha el gen pel color. També ens mostra el fenotip, la manifestació d'aquest caràcter. A més, l'animal té els cromosomes sexuals XX i per això és femella. Podem clicar un d'aquests cromosomes i canviar-lo. Immediatament canvia el sexe de l'animal. Pel que fa al gen del color, aquest animal té el genotip R minúscula i per això és blanc. També podem clicar un al·lel o un cromosoma per canviar-lo. Immediatament canvia el seu fenotip. Quants genotips diferents hi ha pel gen del color? Quins són? Quin fenotip produeix cadascun? Fes pausa fins que ho hagis escrit. Com hauràs vist, hi ha 3 genotips possibles. L'homozigot R majúscula, que produeix el fenotip vermell, l'heterozigot R minúscula, que produeix el fenotip roà, i l'homozigot R minúscula, que fa color blanc. Tingues present que dins les cèl·lules els cromosomes no estan ordenats. R minúscula és el mateix que R majúscula. Si ho hem entès, podem tancar la finestra. Si cal, la podrem tornar a obrir més endavant. Ara tenim més opcions disponibles. Per veure com s'hereta aquest caràcter, obrirem la finestra d'encreuament detallat. La pujarem. La finestra ens mostra una vaca i un toro a punt d'encreuar-se. Veiem els cromosomes sexuals i els cromosomes 5 de cadascun. Sota seu hi ha els tipus de gàmetes, òvuls o espermatozoides que produeixen. Com que els gàmetes es fan per meiosi, de cada parella de cromosomes el gàmeta només en té un. Ens centrarem en el gen pel color i amagarem els cromosomes sexuals. Pel que fa a aquest gen, els animals homozigots fabricaran milions de gàmetes, però tots seran del mateix tipus. En canvi, els animals heterozigots R minúscula fabricaran la meitat dels seus gàmetes amb l'al·lel R majúscula i l'altra meitat amb l'al·lel minúscula. Si ho volem, podem clicar un dels cromosomes i canviarem el genotip de l'animal. Observeu com això canvia els tipus de gàmetes que produeix. Farem que la mare sigui vermella i el pare blanc. Com poden ser els fills d'aquesta parella?
Ho comprovarem clicant el botó en creua. Com podem veure, un espermatozoide R minúscula fecunda un òvul R majúscula. El fill és de color roà. Si aquesta parella té més fills, tots seran iguals. Fem ara que la vaca sigui heterozigòtica. Com poden ser els seus fills? Si cliquem en creua, un dels òvuls a l'atzar serà fecundat per un espermatozoide. Com serà aquest fill? Veiem que en aquest cas és R minúscula i per tant blanc. Com serà aquest fill? En aquest cas és heterozigot, majúscula, minúscula i per tant roà. Per saber exactament quins fills poden tenir, podem consultar la taula de .NET, però això ho farem més endavant. Podem tenir molts fills d'un cop. Només ens ensenya l'últim, però el botó compte els suma tots. Veiem que aproximadament la meitat dels 1.000 fills són blancs i l'altra meitat roans. Fem ara que els dos progenitors siguin heterozigots. Quins tipus de fills poden tenir ara? Tinguem-ne un. Com serà aquest fill? I aquest? Ara tancarem la finestra. Si volem, la podem tornar a obrir més endavant. Ara veurem la taula de .NET. La taula de .NET és el millor mètode per calcular els resultats esperats d'un encreuament. Comencem representant els progenitors amb el seu genotip. Per fer la taula, posarem en la capçalera de les files els tipus de gàmetes d'un progenitor. Aquesta vaca produeix dos tipus d'òvuls, la meitat amb l'al·lel R majúscula i l'altra meitat amb R minúscula. A la capçalera de les columnes posarem els tipus de gàmetes de l'altre progenitor. En aquest cas hi ha un sol tipus d'espermatozoide. Tant si reben el primer cromosoma com el segon, tots tenen R majúscula. Omplim l'interior de la taula simulant la fecundació i veiem els tipus de fills possibles. Si el primer tipus d'òvul és fecundat per un espermatozoide, es formarà un fill homozigot, R majúscula, que serà vermell. Si el segon tipus d'òvul és fecundat per l'espermatozoide, es formarà un fill heterozigot, amb els dos al·lels diferents. Al costat farem una taula resum de les proporcions esperades. A la columna de l'esquerra representarem els genotips i a la de la dreta els fenotips. El genotip R majúscula té una probabilitat d'un mig. Aquests fills seran vermells. El genotip heterozigot R minúscula té també un mig de probabilitat. Donarà fills roans. El genotip R minúscula no pot aparèixer en aquest encreuament. La probabilitat que el proper fill d'aquesta parella sigui blanc és 0. Sovint ja ni es representa. Quan es fa a mà, normalment no es dibuixen tants detalls. El que s'ha d'escriure sempre són els genotips a la taula i genotips i fenotips amb les seves probabilitats a les proporcions esperades. Fins i tot podem no dibuixar els cromosomes, però hem de tenir presents que encara que no els hi posem, hi són. Podem canviar lliurement el genotip dels progenitors i la taula s'actualitza. Quines proporcions esperem obtenir en un encreuament entre dos animals heterozigots? Pausa el vídeo i fes la taula de .NET corresponent. Anem a fer-ho. Com podem veure, hi haurà 4 combinacions possibles de gàmetes, però 2 d'elles donarien roà. Per això, les proporcions esperades són un quart d'homozigot R majúscula vermell, 2 quarts o un mig d'heterozigot roà i un quart d'homozigot R minúscula blanc. Tanquem la taula de .NET. Ara que ja sabem com s'expressa i com s'hereta aquesta característica, el programa ens planteja un repte. Ens diuen que uns ramaders tenen 5 vaques i 5 toros i volen saber el seu genotip. Traurem l'ampliació de la pantalla.
Obrim la finestra de deducció de genotips. A l'esquerra tenim les 5 vaques i a la dreta els 5 toros, cadascun amb el seu nom. Veiem el fenotip de cada animal i hem de deduir el seu genotip, que de moment estan interrogant. Si cliquem un cromosoma, veurem que el seu al·lel deduït va canviant cíclicament entre R majúscula, R minúscula i interrogant, que vol dir que no ho sabem. Hem de tenir en compte que ara no podem canviar el genotip dels animals, l'hem de descobrir. Si a una vaca blanca li poso 2 R's majúscules, no la canviaré, simplement hauré fet una deducció errònia. Feu pausa i deduïu el genotip dels 10 animals. Si podeu, justifiqueu també com ho heu deduït. Veiem la solució. La vaca Lola és vermella. L'únic genotip que produeix fenotip vermell és l'homozigot R majúscula R majúscula. Per tant, aquest ha de ser el seu genotip. Aquí, aquesta és la justificació que hauríem d'escriure. El mateix raonament s'aplica a la vaca suïssa, a la vaca pirinenca, al toro apis i al toro sultan, en general a qualsevol animal que fos vermell. La vaca lletera és ruana. Aquest fenotip només és produït pel genotip heterozigot, R majúscula, R minúscula. Per tant, aquest ha de ser el seu genotip i el mateix raonament s'aplica al toro bull i al toro retinto. Finalment, els animals blancs, com la vaca asturiana, han de ser per força homozigots R minúscula, R minúscula, perquè aquest és l'únic genotip que produeix fenotip blanc. Per tant, ja tenim tots els animals. Tinguem en compte que si vosaltres executeu el programa des de casa, probablement els colors dels animals seran diferents, perquè el programa inicia aleatòriament els genotips de cada animal cada vegada que tornem a començar el problema. El botó d'acord des els canvis i tanca la finestra. Si volem, podem encreuar els animals, però en aquest tipus de problema no ens cal. Ja hem deduït tots els genotips. Per tant, podem presentar les conclusions. Ho haurem fet bé? Sembla que els bous i les vaques estan contents i sembla que ja sabem respondre a la pregunta inicial. Ara ja entenem per què en aquest ramat de bous i vaques hi ha 3 tipus de pelatges diferents. Veiem ara un cas diferent, el de la flor de nit. En aquesta espècie hi ha plantes de flors blanques, plantes de flors vermelles i plantes de flors roses. El color d'aquestes flors és degut a un gen que es troba en una de les parelles de cromosomes de la planta. El gen té 2 al·lels. L'al·lel anomenat R majúscula produeix color vermell. Per tant, les plantes amb els 2 al·lels R majúscula tindran flors vermelles. L'al·lel R minúscula produeix color blanc. Els al·lels R majúscula i R minúscula presenten herència intermèdia. Les plantes heterozigòtiques tenen flors roses. Si ho has entès, has de poder respondre aquestes preguntes. Fes pausa al vídeo i omple aquesta taula. Com hauràs vist, hi ha 3 genotips possibles. Homozigot R majúscula R majúscula, heterozigot o homozigot amb 2 R's minúscules. El primer genotip produeix color vermell. Els heterozigots produeixen flors roses i els homozigots amb R minúscula tenen fenotip blanc. Pots treballar aquest patró d'herència amb un nou problema del joc dels gens, ni l'un ni l'altre. Si m'has seguit fins aquí, no t'hauria de costar gaire. Potser l'herència intermèdia et semblarà el mateix que la codominància. De fet, els 2 patrons s'assemblen en que els heterozigots tenen un fenotip propi. Però hi ha una diferència. En l'herència intermèdia, els heterozigots tenen un fenotip intermedi, ni vermell ni blanc, rosa. En canvi, en la codominància, els heterozigots manifesten els 2 al·lels, pèls vermells i pèls blancs. Bé, ara fes pausa i escriu el que has après. Posteriorment, fes el mateix amb les activitats i els exercicis següents. Fins la propera!